La victòria, la copa, les medalles són el desig de tots els jugadors, jugadores, entrenadors que competeixen durant la temporada esportiva. Al CEP, però, tan important és el punt anotat com el bon comportament sobre el terreny de joc. Per aquest motiu, cada fi de curs celebra l'entrega de premis del semàfor de valors, un acte que reconeix l'actitud i la responsabilitat dels equips que han obtingut les xifres més altes en matèria de valors durant el curs. Un premi per a cada modalitat i categoria d'esports d'equip com el bàsquet, l'handbol, el futbol, l'hoquei, el voleibol i esports individuals com la dansa, els escacs, el bàdminton, la gimnàstica, la natació, el patinatge, entre moltes altres disciplines que integren l'ampli ventall d'esports de l'entitat. Dijous 20 de juny, el Teatre de l'Escola Jesuïtes, el Clot, acollirà la nova edició de l'entrega de premis del Semàfor de Valors, un acte que compta amb la supervisió de la Comissió del Semàfor de Valors del CEP i que promou la qualitat de l'esport base que practiquen cada temporada a Barcelona milers d'infants i joves de totes les categories escolars.